l'Eulàlia Ramos Montoliu, la Rubilla de Breda, la Carmen Mayugo i Tito, plat amb l'Oscot de Solsona. Fernández i Serrano ofereix productes del camp de Cambrils. Al davant amb la senyora del Maresme i la Cubilla. Oliver i Domènec els ofereix el tortell i la ratafia. I ara és la Mònica Potollú, filla de Roses, la Bassi Solivari Olives, una ceràmica.
carrossa presentada per la colla sardanista. D'aquesta lluïda desfilada de que tenim els bombers de Llançà. I el número 7 tenim la de Pulmó. Botiga de nines i pallassos. De Llançà ens arriben per donar-nos color i alegria aquí en aquesta lluïda desfilada de carrosses de fieres. I nenes del col·lectiu El Patufet i Cargol, i que les seves mares les han enganxat en aquesta carrossa. La carrossa Odin. Doni gràcies de Figueres. Està passant en aquests moments per davant de la tribuna de premsa i del jurat.
quan se'l porta al col·legi Paula Munta. Està bé. L'Hospitalet de Llobregat, la caravana del atenta la Societat de Catalunya de Muntanya, Notícies Catalanes. A la ciutat de Figueres, i el dia 26 d'abril del 1987, reunit el jurat designat per l'elecció de la Pubilla de Catalunya als salons del restaurant Hotel Saber fa constar, primer, que en la present elecció s'han seguit totes les prèviament inscrites, han complit totes elles els requisits demanats, que han integrat el jurat qualificador que Àngels, Riba i Budellol, aprovats, ha decidit atorgar els següents títols per l'any 1987 a Pubilla del Foment, la senyoreta Aurèlia Ramos i Montoliu de Figueres. I en aquests moments demanem a la Pubilla del Foment, Núria Climent Masdeu de Rubí, que li faci la imposició de la banda. En moments, la Pubilla de Figueres queda proclamada Pubilla del Foment de les Tradicions Catalanes. I ara el president del Foment de les Tradicions Catalanes, el senyor Joaquim Gil Sallarès, li fa lliurament d'un ram de flors. Quarta dama d'honor de la Pubilla de Catalunya. De les comarques tarragonines, qual Pubilla de Cambrils. Tercera dama d'honor de la Pubilla de Catalunya i representant de les comarques de Lleida, la senyoreta L'Alzabel, Aldabó i Pere Martí d'Almacelles. I en aquests moments a la nova Pubilla de les comarques lleidatanes, a la representant d'Almacelles. Segona dama d'honor de la Pubilla de Catalunya i en representació de les comarques de Girona, la senyoreta Maria Tarrats i Miró de l'Empordà, de Cabanes. I demanem a la Pubilla de les comarques gironines, la Maria Rosa Ayats, Armada de Figueres, que li faci la imposició de la banda proclamant-la Pubilla de les comarques gironines, representanta de l'Empordà de la població de Cabanes. I el senyor... Dama d'honor de la Pubilla de Catalunya i en representació la senyoreta Mònica Pozo i Lluc del Bages, Sant Vicenç de Castellet. I ara serà la Pubilla de les comarques barcelonines, la Rita Martó a Font de Sitges, que imposa la banda a la nova Pubilla del Bages, que queda proclamada Pubilla de les comarques gironines. Ja avui ens trobem aquí a Figueres aquestes 31 pubilles que representen a tot Catalunya. I ara sí, sabrem ja qui és la nova representanta de totes les pubilles de Catalunya. Pubilla de Catalunya 1987, la senyoreta Mireia Clotet i Jordan de Ripoll. I queda proclamada Pubilla de Catalunya la representanta de la població gironina de Ripoll. I ara serà la Maria Carmen Rius de la Fatarella que li posa la banda proclamant-la Pubilla de Catalunya 1987.
moments queda proclamada pubilla de Catalunya, la representanta de la població de Ripoll. I demanem que sigui l'alcalde president de l'Ajuntament de Figueres, el senyor Marià Lorca, que li faci entrega del ram de flors a la nova pubilla de Catalunya, a la representanta de la població gironina de Ripoll. I en aquest moment rep la felicitació de la primera autoritat figuerense, el senyor alcalde. De la proclamació de la pubilla de Catalunya d'enguany, vostès, per assistir a aquest acte i desitjar-los que passin unes bones fires i festes de Santa Creu. A tots, molt bones tardes.